Avui per a nosaltres és un dia molt especial, és evident, no? Ja feia temps que a Txukac no pujava un escenari, ja feia temps que inconscientment havien decidit que el punt d'hi seguit o el punt d'hi final havia arribat, sense premeditar-ho i sense prendre molta consciència d'aquest moment, però sabíem que aquest dia, i no sabem quan va ser l'últim concert, sense haver-ho sabut era l'última vegada que havíem pujat a un escenari. I passat aquest temps, que serà com fa uns 2 anys o fa 3, passat aquests anys ens donem compte que diem que no als concerts, que la nostra etapa un poc havia acabat, però a la vegada no teníem la necessitat de dir adeu i donar les gràcies, sobretot a tota la gent que ens ha acompanyat, perquè sempre hem cregut que Txukac no és un grup de 6, 7, 8, 11 músics, 11 amics que al final pugen a un escenari, sinó que baix de cada escenari hi havia també un grup d'amics, de familiars, de companys, de gent d'institut, i que a Txukac érem tota aquesta família. Entonces necessitàvem dir-li, no per nosaltres, sinó per vosaltres i per tots els que heu participat, gràcies i adeu. Podreu valents cridar ben fort, tenint present que no estem sols i alçarem per tant del punt ben alt i cridarem tots junts al vent mestral perquè ens ajude i anar volant per tanta terra esclavitzada. El pols serem, es deixa pols tindran poder la llibertat. Ara volem, cada desitgem, no sembla avui potser demà. No sigues rer, doncs vine ja, doncs vine ja. Que cada cop hi sent més alt anem obrint-nos pas camí a la llibertat. Si no som 2 ja serem 3, no tingues por, ja en vindran més, ja en vindran més, ja en vindran més. Deixa'm posar amb la teua sudor la meua pedra, repressor que ara ja som 2.
gràcies.